Bon dia, aquest és el primer vídeo que des de la CUP Manlleu intentarem transmetre, intentarem passar després de cada ple de l'Ajuntament, i a través d'aquests vídeos mensuals el que intentarem és això, aportar el que es decideix a cada ple, el funcionament de cada ple, traslladar-ho a la ciutadania d'una forma més simple i més propera. Una de les vies que vam intentar, apropar més el que es fa al ple a la gent, va ser fer una campanya demanant a cada un dels partits polítics de l'Ajuntament la possibilitat que les entitats poguessin participar en els plens i d'aquesta manera hi hagués una interacció molt més important i una participació molt més activa del que és la ciutadania de Manlleu. Això, malauradament, per manca de voluntat política no va ser possible i ho vam haver de deixar de banda. Per altra banda, el que estem fent cada vegada que hi ha ple, un cop al mes, és retransmetre aquests plens en directe a través d'internet. Així qualsevol manlleuenc o manlleuenca des de casa seva poden veure el que es decideix, qui ho decideix i com es participa en aquests plens. Per altra banda, el que hem fet últimament i que volem destacar en aquest primer vídeo és les preguntes que de tant en tant al final del ple com a CUP fem a les diferents regidories. Aquest cop ens vam centrar molt en que feia 4 mesos que ja havíem reclamat que el Banc d'Aliments, el Sarró i en aquest cas, per tant, la regidoria de Benestar Social treballés amb els grans supermercats per poder aconseguir que diàriament donguessin aliments al Sarró. Entenem que això no s'ha fet durant 4 mesos, sinó que l'únic que s'ha aconseguit és treballs molt puntuals amb els supermercats com el gran recapte. Creiem que ha d'anar més enllà i d'aquesta manera treballar a fons la recapta d'aliments a nivell diari. També, finalment, una altra opinió que volem traslladar és que quan hi ha el torn d'explicació de les regidories, moltes d'elles no expliquen què estan fent l'últim mes de la ciutadania, sinó que només es basen en concretar quines activitats hi ha, fins i tot esmentant els preus o on es poden comprar, sense entrar en detall en quina és la feina que hi estan fent a l'Ajuntament. El ple, tal com havia dit en Xevi, és el lloc més proper que hi ha a la ciutadania i no hem d'oblidar que un cop al mes estan a disposició dels ciutadans per explicar què s'està treballant i què no, i entenem que això ara no s'està fent. Des de la CUP seguirem demanant totes les coses que creiem necessàries per un bon funcionament de la ciutat i anirem intentant que la gent pugui participar activament.